Bona tarda, estem amb el Xavi Ribó per Esplugues.com. Xavi, un dels voluntaris de la cadena humana d'avui. Quina sensació t'ha deixat el dia? Jo estic molt satisfet per la gent, per la bona voluntat que havia, per lo bé que ens ho han passat, i vull dir, ha sigut un èxit de participació, d'horaris, de sincronització, vamos, el que jo he viscut, els meus trams, i que era un tram que en teoria comunicàvem, ens tocàvem a la punta amb Hospitalet i molt bé, tot ha sigut, vull dir, molt sincronitzat. Es veia que havia molta feina d'hores i hores de preparació davant. Quants voluntaris més o menys aquí a Esplugues, al final? Doncs mira, és que hi havia 3 o 4 trams i cada tram n'hi ha 5 o 6, multiplicat, però vull dir, però això és un dir perquè jo crec que hi havia molts voluntaris, molta gent que a l'última hora la policia ens ha col·laborat, però com no hi havia tots els necessaris que necessitàvem, hem tingut que posar gent als carrers i fer coses. Xavi, sincerament, havies vist Esplugues alguna vegada així? Amb tanta gent? No, i donats de la mà, i rient, i explicant acudits, i tothom donant-te les gràcies, de gent que no coneixia, molt bé. El propi Ivan, el president del comerç d'Esplugues, estava filmant i la gent es pensava que era la megafoto. I jo tenia que anar darrere dient, no, aquest senyor no és, aquest senyor no és. Estàvem parlant abans amb el Toni, que ens ha explicat tot això de la lligafoto. Doncs llavors aquesta sensació d'un dia... Molt bé, de germanor. A més ara la gent, el dia que, no sé si demà o passat, es posa a assemblea.cat i es busca la seva foto i ja la té per tota la vida, pels nets, per tot. Allà la gent que tenia família a Holanda, a Bèlgica, deia mira, ja estan sortint, ja els nostres nets, els nostres fills ens truquen, els pares, i ens ho anaven explicant tot, mira això, allò, l'altre, aquests mitjans que hi ha avui en dia tan ràpids. Bueno, doncs moltíssimes felicitats, Xavi, per el dia d'avui. A vosaltres, és un dia per tots els catalans històric. Moltes gràcies. Els nostres nets no s'ho creuran que uns avis tan valents vam tirar endavant aquest país. Moltes gràcies, Xavi.